Començarem els preparatius. On aniràs? A fora. Els nins necessiten l'educació que aquí no els he pogut donar. Estic d'acord. Menos mal que ets al meu costat. Endavant. Deies res, senyora? No, Margarida, pensava en veu alta. Pensaran que estàs tota loca, xerrant tota sola. Tant més. Jo sé que és enyorança. A més, què creus que diuen de la primera dona que dirigeix una caixa d'estalvis del país?